primer lloc voldria saludar a tots els participants del 5è European Women Masters, organitzat per la Federació Catalana de Bowling, i que també otorga un trofeu a nom meu a la millor jugadora sub-20. Actualment, com president d'honor del Comitè Internacional Olímpic, he donat sempre suport a aquest aconteixement. Ja em sembla que ho he celebrat 4 vegades i penso que seran moltes més. En aquesta ocasió em tinc d'excusar, no puc estar amb vosaltres, tinc d'estar present al Congrés i a la sessió del Comitè Internacional Olímpic a Dinamarca. De totes maneres, vull expressar una vegada més la meva felicitació i que tingueu l'èxit que us mereixeu.